Hola, Jaume. Hola. Ets president de l'agrupació FOCER, de l'agrupació fotogràfica de Cerdanyola. Seria interessant que ens expliquessis com vas començar a fer fotografia. La meva afició ve des de molt petit, quan pràcticament era un nano, i em ve de quan veia el meu pare, que en aquell temps feia fotografies i les copiava sobre paper només amb la llum del sol. O sigui que jo veia com misteriosament d'una espècie de cosa que després sabia que era un negatiu, doncs la ficava sobre un paper i la tenia durant un temps durant el sol, després la ficava en un líquid i sortien unes imatges. Allò, clar, per un nano i en aquella època era molt misteriós i no hi ha dubte que això em va seduir. I va ser doncs els meus inicis de la fotografia. Aquest van ser el primer que jo vaig viure i el que em va aficionar a la fotografia. Posteriorment ja va ser quan hauria tenir uns 10-11 anys que vaig poder comprar-me una càmera que era de fet una caixa de baquelita. No hi havia només que la posició de temps i la posició d'objectiu obert. Aquí vaig començar a fer fotografies amb un format de 6x9, amb una qualitat horrible, però van ser les primeres fotografies que vaig fer. Més endavant ja vaig poder comprar-me una càmera alemana, una Balda, que tot i que no era reflex, doncs ja tenia una qualitat relativament bona, fèiem servir carret de pas universal i allò va ser la veritable entrada amb un nivell de qualitat de fotografia. Més endavant ja va venir una Nikon Mat i més endavant una Nikon i a partir d'aquí va ser els meus inicis a la fotografia.